Algunes escoles de la comarca ja fa temps que utilitzen els blogs com a eina educativa i de comunicació entre l'escola i la família, una tasca que representa un gran esforç per part dels centres i dels professors, que s'han d'actualitzar constantment. Ara, però, l'Ozonosfera els reconeixerà aquesta feina amb uns premis econòmics que ajudaran els centres a modernitzar-se. Els Premis Blocs Educatius d'Osona el que pretenen, doncs, és retre reconeixement a la tasca que estan fent mestres i alumnes en aquest sentit, amb aquestes eines 2.0, però també dinamitzar i aprofitar tot això per donar encara més empenta i que es continuï potenciant de la manera que ho estan fent, que és per l'educació i per la comunicació sobretot. En el concurs hi haurà dues categories, nens fins a 12 anys i joves de més de 12. Els premis seran de 800 euros pel primer classificat i de 400 pel segon, que s'hauran de gastar en material informàtic per les aules. La iniciativa compta amb el suport del Consell Comarcal d'Osona, de l'Associació TIC Osona i de l'Ajuntament de Vic. Les escoles fan un gran esforç, els professionals s'hi estan posant cada vegada més al dia i moltes vegades són els nois i noies que ens van quasi bé per davant de moltes vegades dels professionals. Per això poder tenir aquesta oportunitat en aquest primer premi de que es puguin veure molts d'aquests blocs que ja s'estan fent en departaments, d'escoles, en mateixos professionals o fins i tot de nois i noies, serà bona oportunitat per veure una mica a quin nivell estem i que això ens doni ganes d'anar continuant així. El jurat valorarà la interactivitat del blog, la periodicitat de les publicacions i la funcionalitat. Les inscripcions es poden fer al portal de l'Ozonosfera i l'entrega de premis serà el 12 de juny.